benvinguts un dia més. Està passant, avui és divendres, 14 de maig. Estem a punt de gaudir d'un cap de setmana esplèndid, amb els restaurants oberts fins a les 11. Cap restricció de mobilitat. No hi ha toc de queda. El Barça ha fet fora Koeman. Això no ha passat encara, que se sàpiga. Només sabem que ja en Laporta i en Koeman es van reunir per parlar amb un restaurant. Laporta i Koeman dinant junts a un restaurant? Els que van anar després del torn de sopar al restaurant només van poder demanar una mica d'amanida i aigua. Segur, segur, no quedaven existències. En Koeman, a banda, podria ser un gran cap de setmana pel Barça, perquè diumenge és la final de la Champions femenina, que juga a Göteborg. Home, Göteborg... Göteborg. La ciutat on vaig marcar 3 gols. 3 gols, la cançó del Pichi Alonso. Mare de Déu, si me'n recordo. És ciutat talismà pel Barça. Només una desgràcia pot fer que el Barça perdi, i per desgràcia em refereixo a que algú confongui a Griezmann i el posin de titular a la final del Barça femení. Sí, depèn del pentinat que porti. Un pentinat molt loco. Podria ser, sí, sí. Llavors perdrem segur, però no cridem el mal temps, perquè ara és moment de veure els millors moments d'aquesta setmana. Heus aquí tot el que ha passat. Hola, amics i amigues. Casa nostra és un tresor que Déu ha regalat al banc, perquè ens la presti uns anyets, eh? Si us quedeu a casa, podeu fer coses apassionants. Coses com mirar per la finestra i cridar per dins: mira quin poca vergonya, eh? Hi ha una persona passant-s'ho bé al carrer, amb la gent que pateix el món. Qui vol anar a fer un botellot quan pots gaudir de plaers domèstics? Una espelma, per exemple. Olor de vagina de Gwyneth Paltrow. Ala! O una bona lectura. Sabor a hiel d'Anna Rosa, per exemple. O un bany calent amb les teves pròpies i solitàries llàgrimes. Al carrer pots conèixer gent, diran, sí, però també té una part dolenta, això, que és que hi pots conèixer gent. Gent que té un defecte que jo considero insuportable, que és que són com tu. I, a més, si surts de festa al carrer, has de pixar un arbre vigilant per si et multa la policia. En canvi, a casa pots pixar tranquil·lament el ficus. L'únic que et pot passar és que el teu gat s'enfadi perquè tu has envaït el seu territori i llavors t'arrenqui la cella, no? Una cosa, perdona que interrompi aquest anunci, que està gravat, però això t'ha passat? El gat t'ha arrencat les celles en algun moment? Es nota com molt viscut. No es nota que la tinc pintada amb plàstic de cor, la cella? No. Però no. A més, amics i amigues, si us quedeu a casa, o sigui, si sortiu al carrer hi ha risc de contagiar-vos, no? En canvi, sabeu què és Covid Free? Què és Covid Free? Jugar al Call of Duty fins a les 8 del matí, eh? I cada vegada que perds, donar cops de puny al sofà de ràbia. Això és salut. A mi, és que m'agraden les drogues sintètiques. Igual direu, val, d'acord. Has provat el Colocón de ganxitos? El Colocón de sucre de ganxitos amb estratxatela? Jo he vist a Déu el cul d'una bossa de ganxito. És de color taronja, Déu. Com Trump. Sí, Trump és Déu, de fet. L'anunci del dissabte de Pere Aragonès ha sorprès tothom, sobretot tenint en compte que tot just divendres en Jordi Sánchez estava especialment optimista. Encara queden aspectes importants per tancar, però que en cap cas aquests aspectes poden ser l'excusa per no tancar aquest acord. Avui les confiances entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya són més grans i més sòlides que les que eren fa 3 mesos. No, a mi no ho entendia. Però com pot ser? Si les confiances eren més grans i sòlides, o les confiances poden ser com la caca, que com més gran i sòlida, més costa que tiri endavant i fa mal. Magnífica alegoria la que has fet ara, Òscar. M'enamores quan et poses alegoria. Gràcies, Toni. Tu no has sentit parlar de la tàctica Tarradellas, veig. Sí, i tant. És comprar un sol fuet per 10 persones i al vespre dir, oh, que estrany, ja no em queda. Sí, no, això és un anunci poc afortunat de fuets. Jo et parlo d'en Tarradellas, president. Home, Tarradellas, president. La tàctica és sortir a dir que la negociació va molt bé, encara que sigui mentida. I aleshores figura que els altres no s'atreveixen a trencar. Això és el que va fer Esquerra, per exemple, quan va dir que s'havia arribat a un punt d'inflexió, per exemple. Clar, és que per això mateix, com que ja es coneixen la tàctica, doncs per això ara Esquerra no ha picat. O sigui que a Junts la jugada els hi pot sortir una mica com a la senyora d'aquest vídeo, en què veieu que va tensant la corda, subjectant aquest meló o síndria. El típic que fas a casa. Aquest exercici que passa a casa. I t'ha fet mal, no, Òscar? Sí. Pot passar. Quan tibes la goma, et pot petar el problema a la cara.
I ara passem a les alegries del cap de setmana. El Barça femení, és a dir, la Barça, s'ha proclamat campiona de Lliga. Sí, senyor. Saps que han guanyat tots els partits? Tots? No, tots. No n'han perdut cap. No sé si els han guanyat tots. Bueno, doncs això. No és el mateix, però està molt bé també no perdre partits. Sí, sí. Tu imagines que no perds cap partit i no guanyes la Lliga? Clar, clar, seria un problema. Sí, sí. Però no ha passat. Han guanyat amb 8 jornades d'antelació, impressionant la superioritat de l'equip. Així ho van celebrar el seu compte oficial, som campiones de Lliga, és correcte, i van compartir un vídeo de la celebració que crec que és interessant. Fixem-nos una cosa, el podem posar? Sí. Aquí estan totes les dones celebrant, ambient festiu, bon rotllo, sí, sí. Harmonia... Atenció, que hi ha un tio que s'obre pas, per què? Sí. Per picar cops a la taula. Sí, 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 sí. O sigui, els tios ho hem de celebrar tot amb violència. Sí, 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 sí. Per bé i per mal, eh? Sí, sí, estic content, cop a la taula, Estic enfadat, trenco coses, també. Sí. No, i el noi està envoltat de noies a les quals abraçar, si vol, sí. I les aparta totes per poder arribar a la taula. S'obre camí i apareix, és una màgia, és com una melee, que apareix un senyor que no te l'espera. Això va passar... No sé, recordeu que a la selecció francesa de handball els van fer fora d'un plató de televisió perquè es van dedicar a destrossar la taula. No saben què és el concepte taula tampoc i per tant... Porta el cromanyó que portem a dins. No es pot fer gol contra la taula. Tu pots ser molt pacífic, però si veus un altre tio trencant alguna cosa, jo vaig a trencar-ho també. Tu t'apuntes. Sí, sí, sí. En fi, bé, s'ha de fer un curs de control de l'ira. Jo tinc un amic que em va fer un. Sí. I el psicòleg li va dir, d'on creus que ve tota aquesta ira? I li va rebentar la boca al psicòleg. Sí. Hem sentit a l'alcalde de Madrid fent una mica de némesis de l'Ayuso. Sí. No? Sí. Demanant calma, no? Ha vuelto al centro. A veure. Ha vuelto al centro para disimular un poquito, que ya nos lo hizo también la pandemia. Pero sí, de momento ha salido a darnos un toquecín. La libertad no consiste en infringir las normas, que quede claro. La libertad no consiste en hacer botellones porque los botellones no están permitidos. No, no. Libertad ahora. Es llevar una pulsera que pone libertad. Que pone libertad, ya está. Ya está. O sea, y ya. Ni un pelo de eso. Y además, como de que no se os vaya a dar más esto de las manos, que yo le he prometido a los esteleros que Madrid va a ser una boda gitana hasta que esto se acabe. Y no me vais a hacer ahora fiestecitas de botellón por 5 euros. De por favor, un respeto. Sí, sí. Pero bueno, se le vea un poco nervioso, que yo también lo entiendo, ¿eh? Porque dice, esto como siga así en 3 días, parece Madrid una película de Pasolini con la gente fornicando en las fuentes. ¡Qué maravilla! También te digo, sí. Hombre, qué maravilla. ¡Qué maravilla! Ahí me apunto, ¿eh? Ahí te lo digo, sí, sí. No me quita el pijama, pero a la orgía me apunto. Hombre, a una orgía hay que apuntarse siempre. Y después ya obras. Ya va. Sí, por si las moscas, ¿no? Sí, sí, sí. Sí, porque ya pasamos de 30 y luego no nos dejan. Claro. Luego no nos dejan entrar. Claro, exacto, claro. Exacto. Ya me perdí hasta por donde iba. Sí, lo que iba a decir es que no entiendo tampoco por qué está tan enfadado, porque su partido en su día votó porque no continuase el estado de alarma, aunque hoy Casado ha salido a decir esto. Nos produce mucha pena ver las escenas de aglomeraciones en las calles y que el único responsable es Pedro Sánchez. La absoluta irresponsabilidad del gobierno de Sánchez cuesta vidas. Això és molt divertit, eh? Quan surt la gent a celebrar la victòria de l'Ayuso, és la libertat. Sí, libertat total. I ara, en canvi, és la responsabilitat de Pedro Sánchez. És com... És que... Doble rasero. Tiene más cara que Antonio David, sinceramente. O sea, te voto en contra. Que ya es difícil, eh? Que ya es difícil. Que es difícil, es complicadísimo. Pero luego te digo que la culpa es tuya. Una cosa, us heu fixat en art... No sé si us heu fixat que el logo del PP que tenia darrere Casado... cada cop s'assembla més al logo d'un gelats. És un partit polític que està a punt de convertir-se en una heladeria, en lloc de partit polític. Té un cor i la PP, te lo digo sinceramente, estigueu atents a això, dintre de poc... No, no, que puede ser, está buscando su futuro por si Ayuso le quita el primer puesto y me llevo haciendo ahí mi negocio. Hombre, esta gente de dinerito, Mar, que tú ya les conoces bien, esta gente... Ya me gustaría a mí. Que sí, que sí. Mira, de gente de dinerito, el único que conozco es al Toni. Te lo digo sinceramente, y a ti, guapa. Hem après una cosa molt important, que no està ben vist que les dones, resulta, hi ha gent que això no m'acaba de trobar, no? Que les dones es defensin, no? Que les dones es defensin perquè aixequin la veu, no? Perquè les dones el que han d'estar, segons alguns, és a una cadireta, allà a un racó, allà, a un racó,
amb un carnet de baile i una aigua de bitxí amb una rodajita de llimona esperant que les treguin a ballar, amb les cames creuadetes, comprens? I perfumades i ben pentinadetes. No, les dones no es poden defensar, ni poden aixecar la veu. Les dones han d'estar, segons algun, callades. Callades, que no vol dir en silenci, Toni. Perquè el silenci també és patrimoni del mascle. Ah, el silenci. Ha fet silenci com a pausa. Clar, aquell silenci que ens té a tots aterroritzats, comprens? Aquell silenci que ens té a tots pendents. Aquell silenci que hi ha entre parir de mascle i parir de mascle. Aquell silenci. Parir de mascle, silenci mascle aterrador. Parir de mascle! No voleu que les dones aixequin la veu, que es defensin i fins i tot que es venguin. Doncs ho estan fent. Anem a Catalunya, que és el que ens importa, perquè nosaltres, a mirar-nos al melic, no ens guanya ningú. A quina empresa pertany Catalunya? Rostisseria Lolita? M'han dit que es cuida del càtering del Consell per la República. No, i a tot de camions van cap allà cada cap de setmana. No podem picar tan amunt. Es tracta també d'una multinacional, però més modesta. Amazon. Per això tenim la planta d'Amazon al Prat. Exacte. Que allà no hi aniria ningú amb dos dits de front. Però la cosa no s'acaba aquí. Qui és el fundador d'Amazon? Aquest senyor sense ni un pèl de tonto. Jeff Bezos. Sí, sí. Bezos és un cognom bastant inusual. Pels estàndards catalans. No, no, pels estàndards nord-americans, que allà els cognoms sí, poden sí. ser fins i tot... Sí, sí, austro-hongaresos. Trump, per exemple, no què sé. Qualsevol cognom és vàlid als Estats Units. Exacte. I Bezos se'ls fa estrany. Per què? He anat a visitar un genealogista. Per la berruga aquella, que feia mala pinta? No, això és un altre tema. No, no, no. Perquè m'ajudi a trobar l'origen del cognom sí. Bezos. Ah, val. I aquest genealogista, Bezos, que en sap molt, ha fet el que faria qualsevol genealogista titulat. Va buscar a Google. Evidentment. I va trobar la resposta. Aquesta resposta a Tarragona.cat, a la web de Pàgines Il·lustres de Tarragonins, sí. i surt Josep Bezos. Josep Bezos, Jeff Bezos. Exalcalde de Tarragona, rellotger i fundador del Banc de Tarragona del desembre de 1868 fins al gener de 1869. M'estàs dient que un home que va viure només un mes li va donar temps de ser rellotger, fundar un banc i ser alcalde de Tarragona? Oh! El càrrec més il·lustre que pots tenir a Catalunya no es pot aspirar res més, eh? Però rellotger, home, tio. És molt gros. Rellotger és molt gros. Sí. Aprendre... Saps com és un rellotge per dintre? Molt petit. Ah, home, no. Clar, però això has de ser petit, tu. Ah, tu com nens de bebé. Amb un mes ja era el bebé jefazo, aquest tio. Saps? Josep Bezos va ser el fundador del Banc de Tarragona. I què hi havia al Banc de Tarragona? Et quedaràs mort. Què? Diners. I què té Jeff Bezos? Cabell, no. Diners? Exacte. Cas resolt, senyors. Jeff Bezos és descendent directe de Josep Bezos, banquer català. Catalunya és propietat d'Amazon. Reseu perquè no es deslocalitzin ni ens traslladin a Xina qualsevol dia. La veritat sempre s'obre camí. Gràcies, Jair. Comencem. Certament els ànims estan força caldejats. Ahir, davant de la seu d'Esquerra Republicana a Barcelona, hi va haver una concentració per demanar que es tornin a reprendre les negociacions. Esquerra i Junts per Cat, la paciència s'ha acabat! Tornar a l'estrenyó, poder estar a presó! Paraules gruixudes, eh? Botiflers, Junqueras traïdor, podrà estar a la presó. Això és com Twitter, però traslladat a la vida real. Una mica, sí, el que faltava. Dimensions. El que faltava, eh? Però no rima. No és com el clàssic Puigdemont a prisión, clar. Que era net. Per favor, cuidem més les rimes. No és tan difícil. Criem Junqueras a galeres. Exacte. Això sí que rima. O Junqueras dedica't a cantar habaneres. També. Que no sé què és pitjor, com mira, a desig. Mira, a galeres almenys no molestes. De tota manera... De tota manera, Esquerra aparentment ha passat pàgina i ha picat a la porta dels comuns. Els comuns aparentment s'hi posen bé, però en Jaume Asens s'ha afanyat a marcar territori.
El full de ruta d'Esquerra Republicana aquesta legislatura no és aconseguir la independència. Una cosa és que, no hagin renunciat a la independència. Jo crec que el full de ruta d'Esquerra sempre, el seu objectiu final, sempre és aconseguir la independència. Sí, com a objectiu final sí, però en aquest mandat... En aquest mandat no. En aquest mandat, a veure, són independentistes, evidentment, però són conscients que estem enmig d'una pandèmia, les prioritats s'han reordenat, són unes altres, i que ara, sobretot, el que cal és posar en el centre això, no? Sí. Saps l'expressió ficar-se en un jardí? Doncs Asens, ara mateix, és al mig del laberint d'Horta. I els d'Esquerra mirant l'entrevista dient Jaume, vam quedar que això era el nostre petit secret. L'Asens ho ha intentat arreglar amb un tuit, dient que s'havien malinterpretat les seves paraules. Sí. Però vés a saber, potser també que els comuns han volgut fer un toque a Esquerra perquè no els utilitzi per pressionar Junts, vés a saber, no? Com Sánchez va utilitzar Podemos per pressionar Ciutadans, vols dir? Exacte. I al final, mira'ls ara, governant en minoria. Com podria passar aquí? Perquè és que som... Som pastats, som idèntics. No nos enganyen, Catalunya és Espanya. Tenien raó els de Blanquerna. Ara potser els van fallar una mica les formes. Els van fallar les formes, els de Blanquerna, però no la rima. Ara. No nos enganyen, Catalunya és Espanya, rima consonant. Nosaltres sempre estem a favor de la rima, El nostre lema és el que no rima, fa grima. Per Catalunya Ràdio corre una brama sobre la Rossell i jo ho he volgut afrontar directament i li he preguntat aquesta història és certa o falsa? Atents. A una ràdio molt coneguda treballava 8 hores sense anar al lavabo per vergonya a preguntar on eren els serveis? Real? I vaig a fer una mocadurada a tothom qui t'ha dit això i a tu per creure-t'ho. Quan vaig entrar a treballar a RAC1, com que t'he dit que sóc molt tímida i és de veritat que sóc molt tímida, em costa molt fer-me amb la gent i parlar perquè em fa molta vergonya. I clar, però va haver-hi un moment que necessitava anar al lavabo i llavors algú va agafar aquesta informació, la va exagerar, la va manipular i s'ha convertit en un running gag que m'acusen d'haver estat hores i hores sense anar al lavabo per vergonya de demanar-ho. Pot ser que algun dia no anessis al lavabo per vergonya? Pot ser que no ho recordi. Això és un sí com a catedral, primer de periodisme. Escolta, no manipulis, tu. No manipulo, si no em responia que no, era un sí. No manipules, senyorita Caron, no manipules. No manipulo, estoy en la Tele3, què vol que faci? Però, pobreta, no? 8 hores sense anar al lavabo per vergonya de demanar... Però, bueno, tots quan hem estat debutants a la feina... Sí. Ens ha passat. I hem anat una mica amb el cor encongit. Sí. Amb el cor. Amb un parell de carajillos. Jo, un parell de cerveses, abans de pujar a la redacció de l'Avui... Va, que ja estàs bé. Quan tenia 20 i pocs anys. Toni Soler confessa en directe que anava borratxo. No, borratxo no. Vaig beure dues cerveses per relaxar-me de nervis que duia. No ha dit això. I llavors, clar, dues cerveses... I quan vaig pujar, vaig entrar i vaig dir, perdoni, on és el lavabo? Home, clar, una sonda... Saps? Va ser un problema contrari al de la Laura Rossell. Perdona, hi havia màquina de begudes amb cervesa. Hola! A les redaccions dels diaris, a la meva època. Això és el paradís, i em deixaven fumar, també, a la teva època. Perdona, si no fumaves... Si no fumaves, et passaven a la secció de cultura. Era l'infern. Però és que saps el teclat numèric? Allà s'apagava, tenia un cendrer, perquè allò no serveix per res. El buit estava esborrat. Home, no. Aquesta setmana, el portal de notícies nord.cap publicava... Puntcat, no, eh? Puntcap de cabassers. Publicava el següent, mireu la notícia. El Patiet es converteix en un atractiu turístic. Mira la foto, totes les famílies senceres anant a visitar el lloc dels fets. Família, això és una. No, són vàries. No li treguis importància. Sí, perquè hi ha una noia que no es parla amb els altres. Exacte. Hi ha gent barallada, fins i tot, eh? Gent preguntar, què fem al cap de setmana? Per què no anem a veure? Estan torrant salsitxes de Frankfurt, no? Sí, que fan d'haver una barbacoa. No, és un cotxet, no és una barbacoa, és un cotxet. Cotxet tipus barbacoa. Ah, que estan torrant un nen. Estan torrant un nen, sí. El caliu. I aquesta gent hi són per tu? Bueno, perquè per el que vam parlar aquí la setmana passada... Van dir, hòstia, allò que està passant, anem a veure... El lloc dels fets. El lloc dels fets, allà on va quedar encallat aquell cotxe groc. Però com es pot convertir en atractiu turístic una plataforma d'uns còrrecs? La gent tan avorrida està. Doncs sembla que sí, Toni, estan desbordats, eh? Estan... Bueno, crec que començaran a cobrar entrada aviat. Fixeu-vos, la pàgina web nord.cap va quedar col·lapsada per l'allau de connexions que es van produir mentre TV3 es parlava del Patiet. Va petar el servidor, que deuen tenir a Silicon Valley, aquesta... Sí. Però que si es diuen nord.cap,
punt cap de Cabassers tenen un domini propi. Sí, senyor, sí, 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 senyor. Sí, sí. Doncs els hi va empatar el servidor, tu. I es veu que aquest cap de setmana molta gent de diferents pobles del voltant s'han acostat al Patiet. Han anat allà a veure què passava. Mireu, els visitants eren uns amics d'un veí de Cabassers que van voler visitar el Patiet perquè l'havien vist per TV3. Carai, carai. Escolta, però ara m'està rufo. No, eh? Però, saps? Perquè vegis, il·lusió. Estàs content d'haver sortit a nord.cap. Doncs. Sí, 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 sí. Parlen de nosaltres, parlen de nosaltres. El grau de repercussió del que es diu sobre aquestes bales de palla, que amb un comentari tonto es pot canviar l'economia del país, eh? Bueno, l'economia del país tampoc, eh? Escolta, el turisme del Patiet ha canviat al 100%, eh? Sí, sí, no n'hi havia i ara n'hi ha. I... És veritat, clar, és veritat. Clar, no clar, llavors, quina responsabilitat, home, no? Moltíssima! Veure, a veure on enviarem la gent el cap de setmana, segons la notícia que donguis. Doncs mira... Clar, pots canviar el curs de la història de Catalunya. Just avui el Tribunal Superior de Justícia ha dit, atenció, que les elèctriques hauran de compensar els ajuntaments dels pobles que tinguin parcs eòlics. Potser és la manera que la Terra Alta es transformi en la terra de classe alta, per exemple. Ah, bé, molt bé. La gent així diner, com... Diner verd. Diner, la upper terra. Upper terra. Upper terra. Upper terra. Sí, exacte, sí, sí. El pedral ves d'allà baix. Perdoni la pregunta, doctor, però sí. Què és un parc eòlic per la gent que ens està mirant i per no ho sap? Que ens està mirant i de sobte no ha connectat mai aquests dos conceptes. Eòlic, eòlic. Sí. Del Déu. Del Déu. Eolo, eolo, exacte. És això, un parc eòlic, d'acord? És com seria el món si els Teletubbies, en comptes de passar-se el dia fent-se abraçades, haguessin aprofitat el temps per estudiar una enginyeria a la UPC. Tinky, Winky, Dixie, Lala i Tesla. Aquí els tenim, d'acord? Doncs em sembla molt... A mi em sembla que fa bonic. Doncs truca. És com Holanda, però, sí. Però amb més estilitzat. Sí. Doncs truca i que te'ls posin a casa, davant, que fa molta il·lusió. O millor, que t'instal·lin unes plaques fotovoltaiques i així, quan busquis casa teva al Google Maps, per exemple, et trobaràs això. Ah, on és casa meva? Fixa't. És aquí sota. Oh! Hi ha molta ombra. Tu passaràs molt bé a l'estiu. I a l'hivern, tampoc. Vosaltres, hi veieu algun impacte ambiental aquí? No, no, perquè l'important, que és la carretera, sí, senyor, no es sí, veu senyor, afectada. I els arbres. Aquesta carretera... Fixa't, els arcs, és romànica. Sí. Per la forma de les corbes. De mitja punta. Sí, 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 és veritat. Mitja però punteta. Sembla que estiguin transformant la terra en una bola de discoteca. Una bola... Sí, sí, sí. Una gegant. Bola... Gegant. Universal, perquè Déu balli. God is a DJ, Estan, pam, pam, punxant, no molestis, pam, amb un cubata molt gros, perquè és Déu. Quin supercubata. Sí, sí, sí. Com l'oceà Índic. Sí, que sí, Déu... Sí. No, no, la taula de mescles no us ha importat, però que és més gran. Però el cubata sí, no? I que vagi Déu a la barra i que li diguin... Després ja, no? Fer esperar a Déu. Bueno, una brutalitat. Una bola de discoteca, propietat de les grans empreses elèctriques, perquè els parcs eòlics i fotovoltaics, atenció, funcionen amb un principi bàsic. Principi... bàsic. Molt bé. Bravo. Pàgina en blanc per això. Ho estem pagant entre tots, em sap greu. Principi bàsic de la física. L'energia verda no es crea ni es destrueix. Se la queda a Naturgy, d'acord? Per no dir marques. A més, els parcs eòlics es calcula que maten, diuen, entre cada any entre 6 i 18 milions d'aus i de ratpenats. D'acord? Perdó, per un moment, m'he animat a mida que... Quin comunicat i que però l'ocell és una merda al costat d'això. L'ocell no, no sembla un ocell. Sí. Bueno, al costat de Batman tot és una merda. L'acord al que s'ha arribat a la cimera d'avui per tal de desbloquejar la situació és, a veure si ho dic bé, assolir... No ho trobo. Assolir un espai pel debat de l'estratègia independentista més enllà del marc de la governabilitat. Per favor. S'ha entès, no? Ja ho sabia. Millor que ens ho aclareixi en Carles Riera. Aquesta estratègia independentista, el que diem és que va en paral·lel a la qüestió de la governabilitat, de la investidura, perquè, escolti'm, l'estratègia independentista va molt més enllà del que és la formació d'un govern. Que diu la CUP és una mica com Jack l'Esbudellador, anem per parts. La CUP diu, a veure, anem a negociar un govern independentista. Primer acord, el tema de la independència el deixem per més endavant perquè és molt complicat.
saps? És que és el que a l'acord que arriben tots. Clar, és que més que negociant, sembla que estiguin jugant al tabú. Hem d'aconseguir pactar sense dir independència, Consell per la República i Erquis Nyordos. Exacte, que sempre se'ns escapa. En tot cas, s'ha arribat a un acord de molt mínims, amb un sostre molt baix. Sí, però per algú com l'aragonès, un acord amb un sostre baix és un acord normal, no? Sens dubte. Però, bé, tot està exactament igual. Diguem-ne que l'únic en què s'han posat d'acord tant Junts com Esquerra, com la CUP, és que anar a eleccions seria fer-se el harakiri, perquè les enquestes no pronostiquen precisament res de bo pel bloc independentista, i sobretot el que pronostiquen és que molta gent s'anirà a la platja. Les eleccions caurien el 13 de juliol, que no només és un dia de platja, és dimarts i 13. Un dia no apte per supersticiosos. Però és que ja no ve d'aquí. És que no crec que el factor sort ens hagi de preocupar. Vull dir, què més pot sortir malament? Que surti el president en Koeman. Exacte. I posi a l'Englet d'interior. No en parlarà pas el Cruanyes. Hem de parlar de la pandèmia amb una notícia molt assenyalada. Li dijo a su mamá que iban a ver a Chayanne, pero la llevó a vacunarse. Una venjança per tots els nens que anàvem a Disneyland i tornàvem amb tres queixals empastats. Ara, això que explica la notícia és molt perillós perquè la possibilitat de patir un tromba en un concert de Chayanne és molt alta. Ah, sí? Hi ha molta emoció, molta llum, ballaruca, no? Sí. En tot cas, aquesta mare és molt fan de Chayanne i no li va agradar gaire que el fill l'enganyés. Fixeu-vos bé. Fila para ver a Chayanne. Eh? Fila para ver a Chayanne, eh? Fixa't, la cua de cotxes, eh? ¿Qué crees, mamá Chayanne? Ni siquiera está en Monterrey, te traje a vacunar. ¡Qué cabrón! Por eso me traje a vacunar. ¡Qué cabrón! És la resposta de la mare. Un noi que es preocupa per la seva mare. No, però a Mèxic cabrón vol dir una altra cosa. Pitjor, una cosa pitjor. I madre també vol dir una altra cosa. Ara aquí penso, a la mare la van acabar vacunant el braç i el fill el va perdre després d'aquesta hòstia. Chayanne ni siquiera està en Monterrey. A mi si em diu ni siquiera està vivo, també m'ho crec. El Chayanne és el de Tengo la camisa negra? No. No, aquest és el de Juanes. Val. No passa res, no s'ha ofès ningú. Quin és el gran hit de Chayanne? Torero, torero. Toni, no ho has ballat, avui això? Sentit... Te'n recordes quan la gent ballava? Sí, va, jo no he ballat amb ma vida. L'últim cop que vaig ballar va ser una polca. Amics, imagineu-vos. Ara hem de parlar de crims. Que és, això que us han dit és la de vestuari, la fina. Sí. Quan em veu arribar amb aquestes camises de merda, sempre crida així. Ah, són teves. Sí. No t'obliguen a posar-t'ho. M'obliguen a posar-me alguna cosa. És voluntari. No. Sí, sí. L'únic que diu el contracte és que has d'aparèixer sí, vestit, no? Sí. A mi m'encorseta molt, anar vestit, però jo entenc que és una convenció a la tele i s'ha d'anar això. Molt bé, molt bé. El programa del Carles Porta ha acabat la temporada i la gent ho està passant fatal a Twitter, eh? És que té molta audiència el programa de Carles Porta. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. I mireu reaccions, per exemple, la Martina diu... El buit existencial perquè s'ha acabat la temporada de crims. Que exagerades, no, la gent. Ni acaba aquesta frase, és com... No té esma i ha d'acabar. Sí, sí, pobra. O la Irene, per exemple, que diu... Com que crims s'ha acabat? Amb no sé quants interrogants. O la Ceci, que diu... S'ha acabat crims i no estic bé. Ostres. Com vulguem dir, puc ser la següent? Clar, recordem que és un programa on la gent traspassa. Vull dir, poder no ets tu la que no està bé, però... No és una mica xungo, també, que trobis... O sigui, trobar a faltar assassinats a la teva vida? Com... Sí, clar. No? És un elogi pel programa, sí. Però indica... És un símptoma, també, mica alarmant. De decadència humana, sí. Clar, sí, com... Hem arribat a un punt que odiem ja tant la nostra vida que necessitem... o sigui, que ha de morir gent innocent de forma sòrdida per poder distreure'ns d'una horeta, no?, dels nostres dimonis. Bueno, innocent o no innocent, depèn del programa. Ah, sí, sí, no tothom era innocent, els que moren a crims, eh? N'hi havia algun que s'ho havia buscat, eh? Ja sabem de qui estem parlant. No miro a ningú, eh? M'agradaria fer una crida, per això, a tots els... A qui anem, Carles Porta? No, als assassins en sèrie. Els assassins en sèrie que ens esteu mirant. Amics, continuem a... O sigui, continuem amb la vostra tasca. Sortiu i lleveu vides. Per favor. Catalanes. El benestar i l'entreteniment dels catalans depenen de vosaltres. Excepte dels que em mateu. Magí, no pots aprofitar el teu espai aquí per fer apologia de l'assassinat
A més, en primera persona, perquè estic continuem. Sí, teu subconscient aquí... Però que els assassins ara han trobat el seu lloc al sistema, tenen una funció social com l'horòscop. Sí, perquè, i a més... Telecinco. I a més Catalunya, com a nació, tenia un dèficit en aquest... vull dir, un sistema criminal propi. Volem parlar tot seguit amb l'epidemiòloga Anna Elias, que és membre del comitè científic de la OMS. Bona nit, doctora Elias. Ei, doctora? Un moment, si us plau. Sí, sí. Té algun problema amb la connexió? Disculpi, no. Perdó. No, ja està. Disculpin, és que sí, he tingut un problema informàtic i sí. Perdoneu perquè ara he agafat el portàtil del meu fill, però crec que ara ja està tot bé. Em sentiu bé, no? I em veieu sí, bé? Sí. Sí, no? Sí. Vale, perfecte, doncs endavant, quan vulguin. Gràcies. Perdoni. El que li deia, la variant Índia, milers de morts del dia a la Índia, es pot controlar aquest tema? Bé, els indicadors que ens arriben són d'una incidència realment desbocada. Això ho hem de tenir molt present i caldrà fer un sobreesforç a nivell planetari, perquè, clar, a la Índia són més de 1.000 milions d'afectats. Clar, i la possibilitat de que el virus viatgi és molt més alta. Disculpi, em sembla que hi ha un problema en la connexió. Doctora, hi ha un problema en la connexió. Sí. Com? Hi ha aparegut... No sé com dir-li, porta com un gat al cap. És un gat, em penso, sí. Ho està veient? Veu un... No, però, un moment, és que sap què passa? Que estic fent servir l'usuari del meu fill sí. I no sé què ha tocat, que... Ja. Perdoneu, però estic intentant... Ara ja està. Tot correcte. Ara ja ha marxat, no? Ja està, vale, ja no hi ha gat. Sí, per tant, la variant Índia és més resistent a la vacuna. Exacte. A veure, amb aquest tema no ens podem enganyar. Hi ha un risc molt seriós que les vacunes actuals perdin efectivitat. Perdoni, però és que ara... I és un tema que... Perdoni, tornem a tenir... Sobre la taula... Tornem a tenir problemes. Hi ha com una mena de Muppet ballant sobre la seva cara. I clar, distreu molt, saps? Sí, vale, perdoneu un moment, sisplau. És que el meu fill estava... no sé què haurà posat aquí a l'ordinador i jo no sé com desactivar-ho, no sé com treure-m'ho ara. Xiquela, però és que no sé com treure-m'ho ara. Un moment, sisplau. Sí. Vale, ara... Hòstia, per favor. No, és que... ara s'ha tret masses coses. Ja, però perdoneu, Sí. És que estic intentant arreglar-ho com puc. Bueno, es parlava de... Disculpin, de veritat, és que no sé... El so és bo, per tant, si vol, mentrestant ens pot parlar de la vacuna. Vale, d'acord. Miri, perdoni, Les vacunes europees. Les vacunes europees, i especialment la de la Xina, estan pel damunt del 90% amb les soques actuals. Però, clar, la variant de la Índia és extraordinàriament resilient. I aquest és un tema molt seriós. Molt. Doctora, jo entenc que vostè es vol posar en alerta, però està perdent la credibilitat per moments. Sí. Perdoni? Digui'ns almenys si aquest estiu podrem viatjar. Sí. Aviam, sobre aquesta pregunta, no? Que tots, sí que això és un tema que ens preocupa també, no? A tots els nivells, però tota precaució és poca. És un missatge que és important donar-lo. Entenc les presses del sector turístic, però com més mobilitat, més risc de rebrot. Doctora, és que em sap greu, però és que no podem... No podem continuar amb aquestes condicions, doctora. Bueno, per favor, no. Per favor. No, per favor. No, però és que de veritat, necessito, per favor, un moment d'atenció. Els científics necessitem comunicar-nos amb la gent perquè prengui consciència real, d'acord? Llavors, veu... necessito donar un missatge i és important que arribi clar... perdoni? Doctora, la gent només està veient, està veient un ganxito que parla. Bueno, mantén el missatge clar que es perdrà. Vale, aviam un moment. Ara sí, no? No toqui ara res. Sí. No toqui res, exacte. D'acord. Vale, doncs perdoneu. Permeti'm, com li deia, llançar un darrer missatge d'alerta, que endavant. Crec que és important. Sí. Endavant. Gràcies. Vinga. No frivolitzem. És important no frivolitzar... Perdoni, estic una mica nerviosa. No frivolitzem amb aquesta situació. El futur del món és en joc. Merda, ja, per favor. Hosti, perdoneu, Hem de mantenir la guàrdia alta. Encara estem en pandèmia. Pau, sisplau, pau!
M'agrada tot el nas vermell, irritat, molt desagradable, clar. Sí. No, no, para, para, para. El gag ja es veu a venir molt. Eh? Ah, jo faig referència als PCR i tu fas alguna broma sobre esnifar coses. Doncs no. No m'agraden aquestes bromes i més estem en un horari protegit. Que no és res de droga. Estava fent un vol, per passeig de Gràcia, m'agafa un atac d'al·lèrgia per culpa del pol·len. Que no sé per què no tallen tots, tots els plataners de les ciutats. Hi ha un clam amb això, ja, ho sé. Prou. Bé, torneu a ser aquí. Gràcies, doncs, per veure'ns. És tot per avui i es veiem dilluns. Bon cap de setmana. Ciao.